Ara continuem amb l'espai Càpsules de la nostra història, aquest apartat que prepara el company Javi Milian i que ens explica diferents temes sobre la nostra història. Avui ens parlarà sobre existeix un ADN català? Benvingut, Javi. Avui és? Catalunya és una nació mil·lenària? Perdó. Bé, bon vespre a tots i a totes. Com sabeu, cada divendres vinc aquí. Avui us haig de dir que fins al mes de maig no podré tornar a ser aquí, no perquè no m'ho passi bé aquí, que m'ho passo molt, sinó perquè molts sabeu que he escrit un llibre, que és aquest d'aquí, i els propers divendres doncs, vaig amunt i avall a presentar el llibre i per tant no podré venir, però bueno, igualment deixaré l'escrit i com dic sempre, si no us agrada el que dic, no serà culpa de la persona que llegeixi, sinó que serà culpa meva. Dit això, com sabeu també, quan vinc, abans de llegir el text, m'explico una efemèride i avui m'he permès d'allargar-me una mica més perquè, com que tardarem a tornar, doncs, m'he pres aquesta llibertat. La setmana que ve farà l'aniversari de la mort del poeta Vicent Andrés Estellés. No sé si el coneixeu. Vicent Andrés Estellés, poeta de Burjassot, va escriure un poema, jo mai he llegit un poema, per tant disculpeu-me si no ho faig gaire bé, però avui volia fer alguna cosa especial i llegir-vos un poema seu que es diu Propietats de la pena, que diu: assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just, no diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no sigui la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen, potser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de ser no res, si no s'és poble, i tu greument has escollit, després del teu silenci estricte, camines decididament. Disculpeu per l'atreviment, però crec que Vicent Andrés Estellés és un poeta que cal reivindicar. Aquesta setmana vinent farà l'aniversari de la seva mort i us convido doncs, a recuperar la seva obra. I ara sí, la càpsula d'avui es pregunta: Catalunya és una nació mil·lenària? I diu així: el passat mes de juny de 2017, el president Carles Puigdemont va comparèixer davant dels mitjans de comunicació per tal de fer pública la convocatòria del referèndum de l'1 d'octubre. A l'inici del seu discurs, el president justificava la convocatòria de la consulta vinculant en exercici del legítim dret a l'autodeterminació que té una nació mil·lenària. De fet, això ho vaig escriure abans de la manifestació d'aquest dissabte a Madrid. Si recordeu, Marcel Mauri d'Òmnium Cultural també va dir que Catalunya era una nació mil·lenària. Aquesta afirmació, que Catalunya és una nació mil·lenària, no era pas nova. Des del segle XIX, que aquesta qüestió ha estat plantejada per tal de justificar i legitimar el dret dels catalans i catalanes a poder obtenir un major grau d'autonomia dins l'estat espanyol o fins i tot d'esdevenir un estat independent. Però a Catalunya no és l'únic lloc on es segueix aquesta estratègia. Rajoy acostumava a dir: Espanya és la nació més antiga d'Europa. La historiografia romàntica francesa considera que la nació francesa existeix des que els gals feien front als romans, igual que els alemanys també utilitzen la resistència autòctona front als romans com a moment de creació de la seva nació. El mite fundacional d'una nació és una estratègia comuna de tots els nacionalismes del món. La necessitat de demostrar l'existència ancestral d'una nació raó en el fet d'haver de legitimar el dret d'aquesta a poder-se constituir com a estat. Aquest és el plantejament bàsic del nacionalisme romàntic alemany del segle XIX. I és que no és fins a aquest segle que es teoritza el concepte de nació. Seria un exercici de presentisme, és a dir,
d'analitzar la història des d'una òptica i concepció del present, considerar que les nacions tenen un caràcter mil·lenari o que fa segles que existeixen. Aquesta qüestió ve condicionada per la confusió entre els termes cultura, nació i estat i en la necessitat de justificar l'existència prèvia d'una nació per poder constituir-se en estat. Una problemàtica que queda superada amb l'aparició de la visió liberal del nacionalisme a partir de la Revolució Francesa, que no es basa en l'existència històrica d'un poble diferenciat de la resta dels seus veïns i veïnes, sinó en l'existència o no d'una consciència nacional, és a dir, de l'autoreconeixement d'un poble com a nació i especialment en la voluntat de la majoria d'aquest poble per esdevenir en estat. A meitats del segle XIX, diferents historiadors analitzen el moviment nacionalista i el concepte nació. Aquests demostren que el concepte de nació que emprem actualment neix com a resultat del procés de transició des del feudalisme a l'actual capitalisme, fruit de la necessitat d'articular uns mercats a través de la creació d'estats-nació, condició prèvia que permeté desenvolupar la revolució industrial com a resultat de l'acumulació originària de capital que es produeix des del segle XV fins al XVIII a través dels espolis dels territoris colonials, de la privatització de les propietats comunals, de l'església i la noblesa, de l'èxode rural a les ciutats, etc. etc. Tanmateix, això no vol dir que Catalunya o qualsevol altra nació sigui un invent modern que apareix del no-res, sinó que aquest ha existit com a poble durant segles. De fet, si recordeu, setmanes enrere us parlava de la continuïtat de la identitat catalana al llarg de la història. I com a producte d'aquest procés històric, aquest ha arribat a constituir-se com a nació. Cas diferent de tots aquells pobles i civilitzacions que han existit al llarg de la història però que no han estat capaces d'arribar fins a la contemporaneïtat, és a dir, fins a l'actualitat, perquè han estat dissoltes o absorbides per altres pobles i estats. Per tant, no anem mil anys enrere, no anem segles enrere a dir que Catalunya era una nació mil·lenària, sinó que el que importa és el present, i el present és que aquí hi ha un poble que està conscient de que som una nació i de que volem exercir els nostres drets, i això és el que preval i el que hem de fer imparar davant d'aquells que ens neguen els nostres drets més elementals com a poble. Moltes gràcies.